Bé, benvolguts amics i amigues. S'acosten dates de Nadal. A tots ens agrada el bon menjar, el bon beure i el primer que us he de dir és que espero que gaudiu de les festes en companyia de familiars, de coneguts, d'amics. És molt important aquestes dates per tots i una part d'aquestes dates està el menjar i el beure. El primer missatge és gaudiu. Els pacients amb malaltia de Crohn i amb colitis ulcerosa poden menjar de tot, en principi, a no ser que tingueu algun tipus de limitació, alguna intolerància alimentària o sigueu celíacs, etc. Però en principi el primer missatge és, escolteu, el menjar i el beure en moderació és un plaer i jo us recomano que en gaudiu. A partir d'aquí, el segon missatge també és feu dins del vostre estil de vida saludable, mengeu bé, eviteu els menjars ultraprocessats, si preneu alcohol que sigui en moderació. Però en definitiva, gaudiu del Nadal i entre altres coses també del menjar que implica aquestes festes de Nadal.